jo crec que és el segon cop que vinc al curs de llibre i un plaer per vosaltres. He vist alguns companys dels hospitals de Vallebró. Perfecte. Sí, funciona, sí. Molt bé, doncs, però per això l'estatí d'online no m'han sentit. Molt bon dia, gràcies per convidar-me. És un plaer per mi venir avui a parlar de la radiologia de l'os, que és una imatge que dediquem als últims anys i que a mi m'interessa força. La sessió és llarga i jo volia intentar-ho resumir tot, perquè si podem, és quan arribi l'hora que farem, sempre, molts càrrecs, però podem parlar. Aquesta és una de les primeres coses que m'ensenya un traumatòleg amb el que treballava a l'Hospital de Vallebró, i vaig ensenyar les imatges i vaig dir, jo vaig dir un diagnòstic i em vaig deixar la bona cadira per dir, mira aquesta imatge. I això no és una pipa, no, això és una traïció de les imatges. És una imatge del Ramí Margarit, que és un gran pintor belga, que treballa en aquest tema exacte, no? El que veureu avui són imatges, són fotografies que representen en ocasions un diagnòstic certer, en ocasions no atinen el diagnòstic. Això és important que ho digui algú com un traumatòleg. Sistemes de radiologia, jo vull dedicar dos minuts perquè reconeixeu, nosaltres som utilitzant sistemes de radiologia sempre que hem modificat. Podríeu fer des d'aquí assegut, perquè serà el mateix. Sí, ja passaré amb vosaltres, cap problema. No, no. Es pot passar des d'allà, és que la gent no ho sent amb aquest micro, en canvi amb aquest d'aquí sí. Perfecte. Ara que vull jo. Sistemes de radiologia ens han anat modificant amb el temps, fins ara que fa uns anys utilitzava un sistema convencional, per això vosaltres els engava que ho detenen dos cops, i ja fa anys vam passar al digital. Però el pas important l'hem fet amb el digital directe. El digital directe és un tub i un detector, i automàticament la imatge es genera i es passa directament a la pantalla. Estem treballant amb aquests sistemes pràcticament a tots els sistemes de radiologia convencional pediàtric i d'adults. Quina és la limitació, i les veurem a continuació, d'aquests sistemes de digital, és que hem perdut una mica la resolució, i això és molt important en l'escanet. Hi ha aspectes tècnics importants que cal tenir en compte, resolució espacial, contrast, processat, visualització, esperem un moment aquests. Però el que vull demostrar sobretot és que hem perdut una mica la qualitat en la placa sincronicital. Hem passat a plaques en què l'escanet es veu amb una mica de cap. I això és una cosa que nosaltres ens hem acostumat, però quan hi ha la classe, jo li ensenyo al doctor Bucalla, una de les fotografies de l'escalet actual, i diu, és que li falta aquella imatge que jo veia convencional. Tot i així, ara hi ha actualment sistemes de digital directe que optimitzats en dosi de radiació i en sistemes de detectors més moderns, s'estan apropant de nou a la resolució que teníem en els sistemes convencionals de radiografia. Per tant, una limitació important en aquest sentit amb la radiologia de l'escalet. Tot i així, com us comento, podem optimitzar els paràmetres i podem buscar sistemes d'alta resolució que ens permetin veure, per exemple, aquesta fractura radicular a la metafísica del radi, que era molt difícil de veure en un sistema general de baixa. Per tant, en ocasions concretes caldrà optimitzar el tècnic. El contrast, per altra banda, ha millorat moltíssim. En sistemes de radiologia digital podem modificar el contrast, podem aplicar filtres, i això ens permet, per una banda, no repetir radiografies. Abans el tècnic tenia que ajustar el tipus de contrast, molt bé, per aconseguir una bona fotografia, ara pot disparar amb un sistema automàtic i després, amb el postprocés, es millora l'imatge. Això fa que no es repeteixi moltes radiografies. Això és un exemple d'una radiografia lateral de colze convencional amb un sistema antic de l'arxiu, i això és un sistema, una radiografia lateral de colze amb un sistema digital modern. En els dos veiem una semiologia similar, desplaçament de coixinets adiposos i altres signes que veurem després que són importants a valorar. Per tant, importantíssim recordar també el contrast ens permetrà valorar no només vols, sinó les mastoves, que són claus en la valoració. I, per exemple, els sistemes digitals permeten veure inclús la roba que porta el nen. Qualsevol cosa que s'hagi deixat per sobre de la zona que volem explorar apareixerà en el moment que fem un joc de contrast. Jo vaig dir que no sé si sou capaç d'identificar el set de tops que està superposat sobre la pèl·lis d'aquesta nena. El postprocessat és fonamental. Nosaltres ara, en el sistema digital, som capaços d'aplicar filtres, aplicar algoritmes que permetin millorar la imatge de l'escalet. Per tant, d'una imatge base, que és aquesta del dit, podem aconseguir aquesta altra imatge d'alta resolució aplicant només filtres de processat que no impliquen noves radiografies.
Això és molt important en els sistemes digitals. I per últim, molt important, visualització. Vosaltres heu de tenir accés en algun moment donat, si teniu que informar o veure una radiografia simple, a un monitor diagnòstic, un monitor de 10 megapíxels, un monitor de blanc i negre optimitzat, que permeti veure les radiografies amb qualitat diagnòstica. Si els visualitzes amb un monitor de PC petit o amb una deformitat, inclús per tenir accés panoràmica, pots perdre informació important. I tenir una imatge sense filtre, una imatge amb un filtre en el que ja es comença a intuir la fractura i una imatge, la mateixa imatge visualitzada en el monitor diagnòstic, com visualitzes clarament una fractura obliqua en el imatge distal de la tíbia, que podria ser difícil de veure amb un monitor no diagnòstic. I dosi del pacient, importantíssim recordar, estem treballant amb nens, continuem amb el concepte d'ara, continuem, i és important recordar-lo. El problema del sistema digital és que una sobreexposició pot passar a la gent segur. I per això els controls de qualitat són molt importants en els sistemes digitals. Abans, en el sistema antic, que seria que el voltatge del mirant de la gent estava ben aconseguit, la placa sortia negra, la classe de la placa negra, tot seria que la placa estava sobreexposada. Ara podem tenir una imatge idèntica amb sistemes digitals, com va demostrar aquí amb aquest model el doctor Piqueras de Vallejo, amb una dosi de 0,5 o una dosi de 8, és a dir, 16 vegades més la dosi de la radiografia. Amb aquesta imatge idèntica, el sistema digital el que fa és transformar la imatge en un optimitzar el paràmetre i anar baixant fins al punt màxim possible, que és el concepte ara que seguim tenint present. Per tant, la radiografia simple de l'os és una mica complexa, a vegades ja sabeu que utilitzen múltiples projeccions, així com en el tòrax ens hem d'anar una única projecció, en l'os continuem necessitant dos, i en ocasions inclús quatre projeccions diferents per veure un bull de l'os. Però dues projeccions són claus, una i habitualment ortogonals, un perfil, una B, o una oblíqua i una oblíqua, són aquestes projeccions que són importantíssimes a obtenir. I les indicacions, habitualment, el traumatisme, una de les principals, les formacions, el dolor amb signes d'alerta, pot ser una indicació simple, la infecció, la formació o la valoració de la maduració esperètica. Veurem exemples una mica de tot això. El que també és molt important que recordeu és que és una dosi de radiació que no es pot despreciar i per tant es va acumular en la vida que el nen creix. Tot estudi de radiació està justificat i per part nostra està optimitzat. No només utilitzant la tècnica, sinó utilitzant la tècnica adequada i de la forma més adequada possible. A més, ara amb la directiva de l'OMS hem d'impulsar que es creïn indicacions de pràctica clínica per orientar molt bé quin és la prova diagnòstica. Per exemple, en un nen que fugeix, és una patologia molt freqüent, molt probablement en pediatria, el punt de dolor sempre coincideix amb el punt de patologia. Per tant, quina zona hem d'explorar des del punt de vista de la imatge. I no només això, el diagnòstic diferencial és amplíssim. Inclou malalties greus i malalties absolutament benignes. En aquest sentit, tenir una molt bona via clínica ens ajudarà als radiòlegs, en el moment que ens demaneu la prova, serà la prova adequada. I això és una de les coses que més hem de tenir en compte, nosaltres com a pediatres. Abans de demanar una prova, s'ha de fer una valoració clínica exhaustiva del pacient, una valoració de dades de laboratori i finalment decidir quina és la prova d'imatge que em pot ajudar i en quin moment ve a fer. I això són criteris que, per exemple, en el nen que fugeix estan bastant ben establerts. I es publiquen guies. Es publiquen guies tant des dels col·legis de radiologia com des dels col·legis de pediatria, en què es parla de la bona pràctica i de quines són els algoritmes diagnòstics a establir. Per exemple, aquest nen petit amb una coixera, la radiografia simple és una de les primeres indicacions, una de les primeres proves. Però no perquè ens permeti fer diagnòstics precisos en molts casos, sinó perquè ens exclou uns quants, ens exclou un tumor, una disfisis, una fractura, però no ens hem exclou d'altres, i això s'ha de ser molt conscient. Una radiografia simple, per exemple, el nen que us projeixa, no exclou en cap cas una osteomielitis o una artritis sèptica. Són diagnòstics que heu d'orientar des del punt de vista clínic. En el cas del dolor és una mica més controvers, però és evident que quan hi ha un antecedent traumàtic o un dolor sobtat sobre una extremitat, se sol sospitar una fractura o una lesió traumàtica. Aquest és un exemple d'un nen petit. En un nen petit, l'exploració física, i vosaltres ho sabeu, els traumatòlegs també ho saben, és força difícil, és difícil a vegades precisar quin és el punt de dolor en aquella extremitat. El nen ha deixat de caminar d'una coixera brusca i el traumatòleg no sap. Menors de 5 anys acceptem fer aquest tipus de radiografies, que s'inclou la extremitat concreta. Però heu de ser conscients que per un grau que és difícil interpretar. Ara disposem de sistemes d'intel·ligència artificial que
que ens ajudaran força a fer aquesta interpretació. Però davant d'aquesta radiografia necessitem saber quin és el punt del dolor selectiu. I si ens diuen que el dolor selectiu està a metàfisi distal, perquè hem explorat i mirin fa mal, és molt més fàcil fer un zoom en aquesta zona i adonar-se que la cortical està lleugerament inclinada en aquest punt i mostra aquí una lleugera esclerosi. Aquesta és una fractura en toros, una fractura en rodete, una fractura característica de l'esterat que és difícil de detectar si no sabem exactament quin és el punt que hem d'estudiar. Per tant, radiografies de tota l'extremitat poden estar justificades, però recordeu que si sabem el punt de dolor selectiu és molt més fàcil interpretar-les i molt més fàcil detectar l'anomalia. Hi ha grups hospitalaris que el tècnic de radiologia, el que fa l'exploració, el moment de l'exploració, de forma indirecta busca o identifica el punt de dolor. Llavors el que fa la placa simple és marcar aquella zona amb una petita fletxa fora de la zona anatòmica. Fixeu-vos l'útil que podria ser que el tècnic a l'explorar hagués palpat el turmell i fa mal i posés una fletxa en aquesta zona anatòmica del turmell de la part estandard. Probablement hauríem de fer zoom en aquella zona i hauríem de fer la fracta de la forma més fàcil. Tècniques addicionals sempre les tenim disponibles i vosaltres cada cop més les tenim disponibles. Per tant, davant d'un dubte radiològic amb una radiografia simple, la ecografia us pot ser útil. N'aprendreu cada cop més. Nosaltres també estem aprenent. Però aquest és l'aspecte de la cortical normal. Llavors, el cardiosti és aquesta línia hipocoica que està adherida a la cortical. I quan s'explora un múscul esquelètic amb ecografia és fàcil anar a fer l'extremitat sana, perquè saps que no té patologia primer, i després anar a buscar la zona patològica. I fixeu-vos bé que es veu la intervenció de la cortical en aquesta fractura en dos, ben completa, característica de la malaltia. I com la ecografia en aquest cas està resolt un dubte radiològic i com el seguiment demostrarà si una reacció periòstica gruixuda i una esclerosi molt més seguiment. El fet que les fractures es fan més evident en el seguiment és una cosa que ja sabeu que els patòlegs continuen utilitzant i quan no veuen gaire clara la fractura s'esperen una setmana per deixar la radiografia i efectivament si es veu la reacció periòstica confirma la reacció. En el context del traumatisme és molt important i és fonamental, i aquesta xerrada l'he fet molt per les joves també d'adults en ocasions, els nens no són adults en petit, i nosaltres els recordem sempre l'anatomia de la físis, epífisis i metàfisis, perquè aquesta zona, la zona de maduració o d'ossificació transitòria, aquesta zona de maduració de la físis, és la zona més dèbil de l'os pediàtric, per tant, moltíssimes fractures passen per aquesta zona necessària d'ossificació transitòria. I la classificació característica, i això tot és la classificació del Salter i Harris, que defineix les fractures artificiàries en funció de com afecten l'epífisis i la física. Aquest altre exemple és molt important per recordar precisament això. Els nens no són adults petits, tenen un gran component cartilaginós d'os que no veiem. I per tant, convé conèixer molt bé la fisiopatologia, el mecanisme de la lesió. Els traumatòlegs tenen que conèixer, vosaltres també, que les fractures de colze són complexes, en ocasions difícils d'interpretar. Veurem algun exemple d'altre, que aquí es compta altres treballs que pot ser útils. Però en aquest cas, per exemple, el que veieu aquí és un petit fragment d'os adjacent a la metàfisi que no correspon a una variant de l'anormalitat, no correspon a un nucli de situació normal, això també tenim atles en imatges de bibliografia, i per tant correspon a una petita fractura en el còndil lateral. La fractura del còndil lateral és la segona amb freqüència després de la supracondilia en el colze del nen, i els traumatòlegs, i vosaltres sabeu que en la majoria dels casos és una fractura inestable, és una fractura greu, que requereix a molts casos d'intervenció quirúrgica. I per què és greu? Perquè la fractura que nosaltres veiem radiològicament és aquesta. Però en realitat, sobre el component cartilaginós, aquesta fractura típicament s'extén a l'epífisi i a la superfície articular. Per tant, són fractures inestables. Com veiem aquesta petita osca d'os a la vida de la metàfisi, sabem que estem en el còndil lateral del cos, sabem que probablement estem davant d'una lesió tipus 4, recordeu la classificació del Salter i Harris, extensió a la metàfisi i extensió a l'epífisi. Amb una fractura inestable greu que requereix intervenció quirúrgica. I en aquest cas es va confirmar amb ressonància magnètica que aquest és el fragment d'os que havíem adherit a la físis, aquest és la zona de l'epicòndil, i fixeu-vos quin espai articular ha deixat la fractura que tot el desplaçament d'aquest fragment d'os. Per tant, aquesta era una fractura greu que requeria la posició, el posicionament d'una agulla o d'un material quirúrgic per reduir la lesió. Per tant, alta complexitat en pacients amb ossificació incompleta, una experiència. Un altre exemple, el traumatisme sobre el colze, de nou, dues bones projeccions, és una anterior posterior i una lateral, estan tècnicament prou ben aconseguides, s'ha visualitzat tot de l'embaràs, cosa que també és important,
una fractura de polze inclosa tot davant del braç, podem veure fractures a la part distal del radi o a la distal del cúbit associades a fractures o a lesions del polze. I fixeu-vos aquí quina anomalia. Veiem, per començar, les pastoles, ja us crida molt atenció. És una cosa que heu de mirar sempre amb la veritat. Les pastoles estan augmentades de volum, edematoses, denses, i hi ha un fragment d'os una mica estrany. No? Aquí hi ha un fragment d'os que sembla el nucli de circulació, però aquí d'aquí és una mica estrany. Després tenim una sèrie de dades importants que hem de valorar. Són les línies, podem traçar una línia pel radi, i aquesta línia creua sempre en totes les ocasions el capi de l'un, la zona d'oxificació distal de l'un. Si aquesta línia no creu el capi de l'un, aquest polze és patològic. Hi ha una luxació o hi ha una fractura social. També tenim un recurs importantíssim i molt útil, que és la radiografia contralateral. I en l'esquelet continua estant indicat. La veritat és que, sí, gràcies per això, no me l'havia donat. Continua sent molt útil i continua estant indicat i continua demanant les urgències. No d'entrada, potser no d'entrada, s'han de fer els dos protocols sanitaris, però sí quan hem valorat la primera radiografia i tenim dubtes, podem fer una radiografia del polze contralateral. I fixeu-vos si esteu sols a la consulta i teniu dubtes sobre aquesta alteració del polze i teniu la imatge del polze contralateral del mateix pacient, fixeu-vos com esteu veient veient la zona del capitelum i l'alineació radiocapitelària en les dues projeccions. Per tant, aquí hi ha una fractura, pulsació, hi ha una lesió greu del colze i s'ha de fer una valoració ortopèdica d'aquest colze. En aquest cas, el traumatòleg ens dona un estudi de ressonància perquè de nou sospitava una fractura del còndil amb una extensió articular. I fixeu-vos quina extensió, quina afectació té el cartílag, és a dir, molt, molt fàcil de veure en ressonància magnètica. En ressonància l'os el veiem molt negre i intens, això és el capitelum, la zona d'ossificació, i el brillant, la zona brillant, és el cartílag. La fractura s'extén per la metàfisi i s'extén cap a l'epífisi i condiciona una vasculació, una angulació de tota l'epífisi, en aquest cas en l'epífisi lateral del polze. Una fractura complexa amb desplaçament que requerirà un tractament quirúrgic. I tot ho heu valorat inicialment amb una bona radiografia simple i una comparativa compacta. Un altre exemple que convé recordar també amb les caigudes sobre mà estesa i impotència funcional o dolor molt selectiu al colze, sí que realitzem en ocasions radiografies molt més selectives del colze, perquè busquem són detalls molt sutils. Si veieu el detall sutil aquí, podria ser anar a buscar l'os, no? Busquem l'os, busquem la fractura, però valoreu les persones primer. Aquí el que més crida l'atenció és que hi ha un coixinet adipós anterior desplaçat i visualitzem part del coixinet posterior. Això són signes que hi ha un embassament articular en un context traumàtic molt probablement hemàtic per una fractura supracondilar. I els traumatòlegs assumeixen que si tenim un palpat anterior i palpat posterior, el pacient té una fractura supracondilar i que en aquest cas es veu com aquest petit trast de supracondilar. La majoria de supracondilars són en extensió i són les fractures més freqüents en radiativa. I recordeu, la semiologia és deguda a la presència de l'hemàcros intraarticular que desplaça els coixinets adiposos anterior i posterior. Fractura supracondilar és la fractura més freqüent en un polze triat. Fractures fissàries o diccionisis, només que encara recordeu, ho sabeu molt bé, la classificació clàssica de Tapper i Harrell, que es continua utilitzant perquè té un valor no només diagnòstic, per posar-li un cognom, sinó pronòstic, perquè les lesions tipus 3, tipus 4, afecten a l'epífisi i, per tant, afecten a la zona germinativa de l'epífisi i hi ha un risc d'alteració del creixement posterior. Per tant, fractures tipus 3, tipus 4, han de fer un seguiment posterior per detectar una possible alteració de creixement longitudinal o alguna. Més exemples, un salter Harris tipus 2, que és una fractura a través de la fisis amb un petit fragment de fisari en un ombro proximal. En aquest cas, el desplaçament és prou evident i la imatge radiològica és prou clara. Quin problema hem tingut aquí? Que el tècnic no ha sigut capaç de fer dues projeccions. És que realment el pacient ve amb un dolor important, amb la mobilització està molt limitada i el dolor que ha aconseguit és dos obliquitats una mica diferents de l'ombro esquerre. No ha aconseguit aixecar de l'ombro per visualitzar la fractura. I a vegades les fractures són subtils, com en aquest cas, en el que veiem una asimetria en els epífisis femorals. Aquesta és una epífisi femoral normal, amb una alçada normal, i aquesta és una epífisi femoral que ha perdut lleugerament l'alçada i que mostra un lleuger desplaçament amb un eixamplament de l'epífisi. Són signes subtils d'una fractura complexa, greu, en aquests casos perquè la detecció tardana i el tractament tardà pot provocar una consolidació amb displàcia que provoca després una presó hipercolosa. Això és una epifisiolisis de fèmur proximal. El pacient característic és un eixamplament
Lleuger sobrepès, adolescent, i que ve amb una coixera que pot ser aguda, pot ser supòmula crònica inclús, i que la grafia entre posterior i axial, sobretot axial, es demostra aquest desplaçament episari del femur proximal. Una sospita clínica, una radiografia ben feta, un diagnòstic precoç i un tractament en un hospital on hi hagi un bon ortopeda que pugui fer una fixació d'aquesta fase. A vegades la radiografia simple no és definitiva des del punt de vista d'imatge, i aquí tenim dues projeccions anteroposterior i axial, de nou, d'uns malucs, d'un pacient amb un dolor a l'extremitat inferior. Les dolores són subtils de la radiografia simple, però el que veiem és una petita evolució en l'espina ilíaca anterior. I això és clau a l'exploració física, de nou, igual que us explicava la fractura incompleta al torus. Per detectar aquest tipus de lesions és fonamental tenir una molt bona orientació. I si el pacient o el traumatòleg o el pediatre explica molt bé un dolor selectiu a la zona de l'espina després de fer un xut de futbol i sense pilota o una lesió esportiva, és molt més fàcil de detectar aquest tipus d'anomalies. I de nou, si no, doncs recorres a la simetria, vas mirant les epífisis en semblant bé, les epífisis en semblant bé, les fan de forma sistemàtica. I a vegades, l'única diferència en realitat acabava d'un bon pediatre o un clínic que mira una radiografia és la sistemàtica. Nosaltres faríem la lectura potser una mica més sistemàtica i aniríem marxant una mica més fins que trobaríem l'espina evolucional, en aquest cas l'evolució de l'espina i el canvi d'interior. Aquest tipus de lesió es pot detectar també amb hipertrofia, amb ressonància magnètica, no vol dir que estigui limitada a aquest tipus d'estudis, però que sí que és cert que es veuen com a primera fractura. A vegades, petites fractures d'evolució són més difícils de detectar, com aquesta de l'espina ilíaca. I aquest exemple serveix per recordar una mica que els nens no són adults petits. Quan fan un mecanisme lesional que suggereix una lesió del creuat anterior, una torsió sobre el genoll, mentre estava jugant a futbol amb el peu fins a terra, en l'adult és una creuat anterior que normalment s'ha de pensar en l'espina ilíaca, en l'evolució de l'espina ilíaca com una lesió característica. I això, per això requereix una radiografia simple en molts casos, com estudi iniciat el traumatisme de la genolla de la pèrdua. I altres fractures més subtils, com aquesta fractura d'evolució de la component de la inserció cremolateral medial. De nou, un context clínic adequat, el pacient s'havia esportit, que diuen ell, no, s'han esportit el genoll, són luxacions patelars, i la majoria dels casos, la luxació patelar sol associar una evolució de la inserció del lligament cremolateral medial, que es veu radiològicament amb tracacil. Fractures pediàtriques característiques i a vegades són difícils de detectar perquè el pacient té un dolor i el tècnic té un repte per aconseguir les bones projeccions. Us insistia al principi, són claus, les bones projeccions. I això no són dues bones projeccions, és la mateixa projecció de l'avant braç i l'únic que ha fet és obrir quan lleugerament la mà en aquest pacient. És una projecció addicional, una tangencial sobre l'eix de la taula de l'avant braç que permet demostrar que clínicament era molt evident, el pacient tenia una deformitat de l'avant braç. I el que té és una fractura incompleta, característica, no? En tallo verde, del radi i del cúbic. Una lesió típica de la pediàtrica i que en ocasions pot ser difícil de demostrar en radiografia simple. Un altre exemple de fractura incompleta de l'avant braç en un pacient una mica més gran. I de nou, clínicament és molt evident, la deformitat és molt clara, les radiografies són bones, inclouen la deformitat de l'avant braç i l'únic que veiem és aquesta implicació, aquesta angulació patològica. Però aquesta, i aquesta es projecta una mica millor, és la més important, perquè no només és la més freqüent en la pediàtrica, sinó que a més, quan revises la literatura, és la que amb més freqüència no veiem o no identifiquem amb la radiografia simple, és normal. La història és característica. Nen petit, nen una mica més gran, que té un traumatisme jugant, i en aquell moment deixa d'utilitzar la mà. De poc fa un llamp, un plor molt important, i ho recordo perquè jo vaig veure una fractura en la meva neboda, en un festa Nadal, a casa, que ho vam veure tots en directe, com som. Es va fracturar i en aquell moment va deixar de fer servir la mà. I el matí següent va anar a l'Audiència de Traumatologia i tenia una petita fractura en torus, que és aquesta fractura incompleta, una dèficit distal típica per impactació i que es veu, sobretot en el pacient, com una interrupció del tobogán, que diuen els nord-americans. Aquesta és la imatge normal de la miocàrtesi i aquí el que veus és una manipulació de l'impactació distal. Això és una fractura en torus, en torrete, una fractura característica de la pediàtrica i que amb més freqüència no identifiquem com a variola. Un dels errors diagnòstics que més es repeteix en el servei d'urgències. Un altre exemple característic, no, aquesta no surt,
la història clínica és típica, la radiografia és bona, és una radiografia en què s'ha inclòs tot l'avantràs, tot i que la clínica està clarament focalitzada a la zona distal, fixeu-vos en aquesta fractura incompleta, fractura en torus, fractura en rodete, característica de la metafisi distal del radi. En ocasions les fractures són en un context més hospitalari, potser, o més greu, d'alta energia, fractures complexes com aquesta. Aquest exemple em serveix una mica per recordar la importància d'incloure tota l'extremitat en una bona radiografia. Fixeu-vos perquè el que és evident és la fractura espiroidea, l'àrea de la tíbia, amb un traumatisme d'alta energia, i el que potser no és tan evident si aquest pacient té una altra fractura a l'epífisi distal, a la tíbia. Fixeu-vos aquesta línia incoherència que s'extén a la superfície articular, té un Safer Harris tipus 3. Per tant, correcte, aquest pacient té dues fractures en la mateixa tíbia. I és molt important tenir aquest detall radiològic amb les plaques, incloent-la tota l'extremitat i fent la lectura sistemàtica d'aquest tipus de lesions. Aquest tipus de lesions requereixen estudi complementari i us he ensenyat dos casos en els que havíem valorat la resonància magnètica com una bona eina perquè eren nens petits, els nuclis de supressió no estaven encara ossificats. Aquest ja és un adolescent gran, ja és un adult, i per tant tot està pràcticament ossificat. El TAC és la millor eina, és ràpid, és tenir disponibilitat i el TAC demostra molt bé aquesta fractura, aquesta extensió de la superfície articular i mesurant aquesta distància el traumatòleg ha de designar fer la intervenció o fer un tractament conservador en funció de les trobades d'aquesta imatge. També la demaneu en la consulta pediàtrica i la consulta per malformació. Tenim una malformació física molt evident i el que voleu veure és més enllà del que veieu clínicament, que és l'aspecte extern, a nivell esquelètic, com es tradueix aquesta malformació, aquesta deformitat en aquest pacient. En nens petits, de nou, tenim el repte que hi ha part de l'os que no estan ossificades, per tant, no voleu. I ja sabeu que, per exemple, la disfàcia en adults la seguim sempre per igual fins als 6 mesos, però a partir dels 6 mesos és útil. En aquest cas, també es realitza la radiografia simple perquè sabem que hi ha una part no ossificada que no volem, però ens interessa veure quina longitud que fem. Estem davant d'una deficiència focal pulmonar proximal, un diagnòstic que heu fet clínicament i que radiològicament confirmem amb aquest fèmur curt i que mostra a més un desplaçament i una subluxació molt evident respecte a l'acetal. Vosaltres sabeu, a més, que hem d'inventar quina severitat té aquesta deficiència focal proximal i necessitem saber si hi ha epífisi femoral o no hi ha epífisi femoral en aquest cas per establir un pronòstic en aquest pacient. I això ho podem fer mitjançant ecografia. Ecografia és molt senzill veure si efectivament hi ha un epífisi femoral i aquest és l'aspecte cartilaginós normal de l'epífisi femoral. Té una displàcia acetabular, de cert punt lògica, i un epífisi femoral proximal present i ben centrada respecte a l'acetal. Per tant, en aquest cas, el traumatòleg sap que aquest tipus de deficiència femoral proximal és un tipus concret en què té aquesta part proximal de l'epífisi. En malalties vertebrals solen fer indicades les radiografies en pacients en edat precoç quan debuten a una escoliosi early onset, que diuen els traumatòlegs, early onset escoliosis, EOS, està indicada la radiografia simple, o com ens està succeint cada cop més pacients en els que s'ha fet un diagnòstic prenatal. Un diagnòstic prenatal d'una anomalia vertebral requereix un estudi radiològic que es pot realitzar en les primeres setmanes de vida per confirmar la severitat d'aquesta anomalia. Aquí veieu una anomalia de segmentació de vèrtebres toràciques amb una vèrtebra esquerra que per sort en aquest cas no està condicionant una curva esperiòtica significativa i que en moltes ocasions s'associa a anomalies amb les localitzacions, anomalies demorectals, a cardiopaties congènites i conformen síndromes coneguts pels acròlims de combinació de la biologia. Molt conegut és el tipus d'anomalies de segmentació vertebral, poden condicionar escoliosis, que són els més greus, o poden estar fins a cert punt compensades si no condicionar escoliosis com els. Una macro de tíbia es valora la plaça simple, clar que sí, perquè no, heu de veure qui és la que era. Clínicament heu vist el dit, era absolutament llegant respecte a la resta de la mà, però voleu veure l'escaret, efectivament, no només és el dit, les parts toves, sinó que tot el metal és llarg, que la primera planxa és gran, i l'última planxa és gran, amb el que és una macro distorta lipomatosa, que afecta també a tot l'hemicosa esclar. Actualment estem fent tècnica de resonància magnètica de cos sencer per valorar els pacients, perquè veiem molt bé tot el volum de greix hipertròfic en l'hemicosa, no només a la mà, sinó a tot el sistema. Displàcies esquelètiques també
si sentim, de punt de vista radiològic és fonamental tenir una molt bona orientació i la Lourdes ha parlat aquest matí i m'ha encantat la xerrada que es feia ella de genètica clínica perquè parla de signes guia, nosaltres també utilitzem signes guia quan veiem la trajectòria esquelètica, però hem de treballar conjuntament, hem d'estar parlant del mateix signe guia quan fem la sèrie i quan l'estrella està valorant físicament el pacient. I en aquests signes guia nosaltres presentarem a la literatura i fem els estudis d'intents, d'estudis específics amb la promoció d'esquelètica. Les cerebrals esquelètiques solen incloure múltiples radiografies, habitualment incloent sempre el crani, les mans, la columna, la pelvis i les extremitats, en un protocol que ara s'està intentant reduir. De fet, nosaltres fèiem radiografia de totes les extremitats, però hem d'assumir que la majoria, o la majoria de les fases esquelètiques, les afectacions són simètriques. Per tant, estem intentant reduir el nombre de radiografies fent només una de les extremitats. Fem una molt bona idea. Fem la pelvis, fem el crani, fem les mans, però escolta, quan arriba les cames i els braços, doncs fes mi el braç dret i la cama dreta, perquè saps que a l'esquerra obtenen una operació idèntica. I a partir d'aquí doncs, intentem encaixar això en les publicacions que tenim, amb signes, guies, i en aquest sentit hi ha cursos, s'han fet cursos per als geòlegs i per als genetistes conjunts. A València hi ha un grup que lidera la resposta a això, i és com valorem des del punt de vista de manejar les displàcies, i ells publiquen una sèrie de guies que utilitzen el datoguia. El datoguia que una mica és el mateix que ha explicat la Lourdes de Tumista. M'enfronto davant d'una sèrie esquelètica que el que veig és que el crani és molt gran, per pensar en aquesta llista. O que té unes costelles molt curtes, i displàssiques i altres, que pensaria en aquesta altra diagnosi. I això ho tenim disponible a nosaltres per consulta online, o aquestes fotògrafes que jo vaig fer al curs de la presidenta d'any a València. Això m'imagino que és una foto de la llista, perquè era extraordinàriament vàlida i tot i així encara no està publicada a nivell nacional, a més que em consti actualment. I això és el que ens trobem totes. Això és un exemple real de l'Hospital de Sant Joan de Déu amb un protocol actualitzat de displàcia esquelètica. És un nen que té una sèrie esquelètica per talla baixa. I hem fet el crani, front i perfil, que és important per poder valorar les proporcions cranioespacials, la forma del crani, l'hemicefàlia i d'altres alteracions. La columna, molt important, per saber si hi ha anomalies laterals, corbes escoliòtiques. La pelvis és molt important també per veure els ilíacs, els fèmurs proximals, els epífisis, les dues mans, actualment trobem les dues mans, i des de fa 2 anys aproximadament estem fent una de les extremitats, que és l'extremitat superior dreta, inferior dreta i la tíbia fins a l'altre. Això és un protocol bastant curt. I què és el que faig jo davant d'aquesta sèrie esquelètica? En aquest moment, poca informació clínica, doncs em començo a mirar i em sembla que el que més em crida l'atenció és que les faranges distals de les mans estan reabsorbides, no sé si es projectaré, allò que té una acrosteolisis de l'extrem distal de les faranges, i ho considero un signe guia. I després una altra anomalia és que li veig múltiples ossos borbians, el crani, que sabeu que són ossificacions anòmales de la sutura, que crea aquests ossos en llacuna dintre de la zona de les sutures. Un dia vaig estar buscant perquè es deien Bormian, i pensava que tenia alguna referència a la geografia o a la morfologia, i no, és el doctor Bormian que els va escriure. Llavors, em pensava que Bormian no diria que hi ha alguna. És una econòmica. I finalment, què és el que fem nosaltres? Doncs busco aquests dos signes guia, que estem a la crostelicis i ossos bormians, i gràcies a la Susana Boronat, i gent que anava fent docència en genètica, ja l'ha fet també a la biologia. La Susana va venir a un congrés de la biologia pediàtrica a parlar de la genètica clínica, un any, està molt bé, que ells passen els crèdits. I ens ensenyen aquests detalls, les pàgines web, els recursos que tenim per buscar, i jo acabo dient, el pacient podria tenir una feina de les coses. I poso l'informe, me l'oblido, perquè no tenim una bona sessió de clínica. Però al cap d'uns mesos, rebo un e-mail, el pediatre que pot dir, no saps, mira, estic en relació a aquesta sèrie, ens vas informar aquest detall, i la veritat és que hem buscat, la clínica d'identitat d'una mutació al gen NOTCH2 que associa prèviament amb un síndrome de Hutchinson. Lògicament jo no vaig posar això, però em diu, i escolta, a mi és molt interessant perquè tenen unes fíbules serpentines, tenen uns peronets que són una mica angulats, i podria analitzar que la sèrie esquelètica i mirar si ho té, i llavors toco la sèrie i diu, ostres, però sí. La veritat és que sí que és cert que aquest peronet està una mica alongat, s'amaga pel darrere de la tíbia, en el que és una projecció anterior-posterior, i que això, sincerament, en la primera sèrie, jo no ho vaig interpretar com a signaria ni com a secundari, perquè no ho sabia. I és aquest
punt de col·laboració amb el que per valorar correctament. Altres deformitats són molt més evidents. La misma via d'extremitat, però continuem fent amb una telemètrica. Aquest nom no ha canviat des de fa 30 anys. Telemètrica, no? Així que tècnicament ha canviat. Continuem tenint problemes per mesurar de forma precisa, per calibrar correctament les fotografies, i els traumatòlegs ens continuen demanant en el segle XXI que li tenen una pilota de plom de 2,5 centímetres de pistola. Fixeu-vos com és el sistema radiològic. No? Continuem tenint problemes de magnificació de calibració correcta. Però en aquest cas és evident que la dismetria ve relacionada amb l'escurçament de la tibia. Ja veiem que els dos veiem que els fèmurs són simètrics, però la dismetria condiciona una articulació pèlvic important. I el problema està a l'epífisi i físis proximal de la tibia. I a més hi ha un barro marcat de la tibia. Si veiem això i ho veiem en detall, això és una tibia barra congenital, una possible malaltia de Blount, amb una alteració en el creixement viari de la tibia proximal, en el que és una detecció tardana d'una malaltia probablement que detectar de forma precoç, podríem haver evitat aquesta dismetria. De segur que els traumatòlegs eviten les dismetries frenant el creixement de l'extremitat sana, des d'un mica salvatge, no? Però és així, continuem fent això. Però bé, és el que hi ha. És cert que nosaltres podem valorar aquesta crisi millor en ressonància, veiem com hi ha una alteració de la crisi, hi ha un pont fisari extens a la part medial de la tibia, no, que és una malaltia de Blount característica dels aguts. Escoliosi, l'escoliograma, és una altra cosa que no ha canviat. Fem un protocol de molt baixa dosi. Aquí sí que ens ajuda molt el sistema digital. Respecte als sistemes convencionals, la dosi d'un escoliograma ara no té res a veure amb la que donàvem fa 20 anys. S'utilitza un protocol de molt baixa dosi, reducció de postura anteriors, evitant la reducció de la mama. Inclús ara s'ha començat a intentar incloure les mans perquè el traumatòleg ja sabeu que feia servir la cresta ilíaca per saber la duració, i decidir quan aquesta curva escoliòtica deixava de progressar. Ara vol veure l'edat òssia a l'escoliosi i ens demana que li posem les mans al costat de la placa de l'escoliosi per fer l'edat òssia al mateix temps que fa l'escoliograma i decidir en quin moment ha d'intervenir. Les tècniques de bending, això no ha canviat. Les plaques amb el corset o sense el corset, això és un continua sent vàlid. L'estudi dinàmic, radiològic, continua sent un referent. No hi ha manera ara mateix per altres tècniques d'imatge d'aconseguir aquestes curves i confirmar què és una curva principal i què és una curva compensadora. En aquest cas, la curva compensadora es rectifica perfectament en el moment de fer la inclinació del cos, mentre la curva principal no es modifica. I els angles. Els angles continuen estant basats en aquestes imatges. Per tant, la indicació de cirurgia continua basada en la radiologia convencional. I el tractament, i lògicament, les imatges posen per a coses. Segur que una capacitat tenen a tallar de corregir escoliosi en tècniques cada cop més precises, mínimament invasives, i corregir aquest tipus de corba progressiva. I la imatge postoperatòria amb la que sí que tenen. El que hem de ser prudents nosaltres és en la lògica de la reacció, perquè aquests pacients requereixen moltíssimes gràcies al llarg del temps. Columna cervical, el gran repte de la radiologia de l'esquelet. No? En un context traumàtic com aquest, veieu que és una placa feta amb un dispositiu extern una mica dens que ocupa aquesta part posterior. Com veieu això i aquesta imatge des d'aquí, sabeu que aquest pacient és el collarín d'immobilització, aquesta placa. S'ha fet tècnicament una molt bona placa, està feta amb un perfil estricte, podem comptar vèrtebres i que tenim des del segon, tercer, quart, fins al setè, no hi ha superposició de les espatlles i en part ajuda el fet que el pacient té el que s'ha dit amb el collarín d'immobilització. I aquesta valoració és una valoració clau, perquè no està indicat en pacients pediàtrics, i això ens estem cansant de dir-ho a urgències de pediatria i a traumatologia, l'estudia amb TAC. El TAC no aporta informació addicional si la radiografia simple és normal. Per tant, el traumatisme cervical en pediatria es continua valorant amb radiografia simple i no s'ha de fer escàner com a regla general. I això és una cosa que contrasta amb l'adult, en el que en el context del politrauma el pacient entra a la màquina de l'escàner, se li fa un TAC des de la punta del cap fins als genolls pràcticament. En pediatria hem d'evitar-ho, hem de continuar evitant i si continuem analitzant els tacs de columna cervical que fem a l'hospital, no n'hi ha pràcticament cap que tingui una anomalia que no es vegi de la marca cívica. Per tant, no està indicat de forma regular el tac de columna cervical. La cervical, si tens una radiografia ben feta, no m'agrada. I normalment, que no es pot durar tot, els processos vacunals, les facetes, els ànims, els processos espinosos i, molt important, pots traçar tota la tínia, per la part anterior, posterior, acabar per davant de les propis espinosos, és molt important, i d'acabar pel darrere. Tot això és normal, aquest pacient no necessita en aquest cas un escàner. No sé, lògicament, és un quadre clínic diferent.
Molt important recordar la seva deducció, continuem tenint en un cas de valoració lògica complementària en tal com responsa que s'ha vist una deducció C2, C3, és el seu el desplaçament de T2 sobre T3 és característic en posició neutra, a vegades és evident, però sobretot si la placa està una mica en fracció es fa molt evident i la clau és valorar les línies posteriors. Si aquestes línies es mantenen alineades i no és una fractura, no és una luxació. Només com veiem el cos vertebral de focus és que no se'l feu desplaçada cap endavant, hem de pensar que efectivament hi ha una fractura a nivell de T1-C2. La resta són variables. No necessiten tard, tot i així tenim imatges de tard a l'esponència de pseudo-existents de dos i tres que continuen sent una indicació en ocasions de plaques. La tortícolis. És la placa la millor eina per donar la tortícolis aguda amb nens. Hi ha una molt bona revisió del grup de Centro de Déu també que valoraven el context aquell i és que és fonamental el context aquell. No és el mateix una tortícolis amb febre que una tortícolis sense febre. No és el mateix una torticulis amb un nen de 3 anys que una torticulis amb un nen de 8 anys o 9 anys. Però sí que és cert que la radiografia simple continua sent una bona eina d'entrada per valorar el volum, sobretot en la projecció de pèl. Que té sempre un torticulis de 6 anys, no té febre, és un nen gran, s'explica prou bé, no hi ha un tessent traumàtic i no hi ha cap signe d'alerta des de punt de vista infecciós. Si el que veiem és una columna amb una sifosi cervical i una correcta alineació que s'ha posat una línia que va per davant dels espins. Torna a estar ben alineat. Aquí no hi ha fractures. Allà és una alineació. I l'antero posterior és molt limitada en aquest cas perquè se superposa la mandíbula. Però, efectivament, sembla que hi ha una possible alteració física que condiciona aquesta tortícula. No és una contractura, els traumatòlegs fan servir signes d'alerta, fan control, fan immobilització, fan tractament, i el que sembla torna a ausències persistents de tortícolis. En aquest cas sí que està indicat un estudi complementari. Quan se sospita una subluxació o una alteració T1-T2, la millor eina és el TAC. I en aquest cas el TAC demostra que aquesta subluxació rotatòria de T1-T2 és una patologia prou prevalent. La subluxació rotatòria de l'amplexoïdea és una de les causes de tortícolis en nens més grans, sense febre, sense altres signes d'alerta, sense l'estem traumàtic. I nosaltres amb TAC som capaços d'identificar molt bé i classificar en diferents tipus. Jo sabia que els traumatòlegs els encanta que els diuen si és tipus 1 o tipus 2, de fie de mort i ells apliquen. Valoració de la duració, ja ho sabeu, que continua sent el vol estàndard. Aquesta nena és una nena de 30 anys que es va fer una radiografia de genoll per un altre motiu i era una nena que seguia des del punt de vista endocrinològic i fixeu-vos que per 13 anys, i això s'ha de saber una mica o no, el que crida l'atenció és que les físis estan tancades. És una de les coses que sempre mirem amb radiografia simple de nens. Mirem les físis i aquí veiem una físi tensa, esclerosa i ja hem perdut totalment la línia i podem ser la físi. Aquesta nena amb 13 anys té les físis proximal de tibia i distal de fèmur, que són les que condicionen el creixement longitudinal de l'extremitat inferior, tancades, per tant, probablement no creixerà més. El que necessitem per valorar la maduració és la mà. La màscara continua a ser la molt estàndard. I continua tenint una exemple altres, en aquest cas al nostre costat. I actualment hi ha sistemes, teniu disponibilitat online, de Growing Champile, teniu un tipus de recursos per trobar l'atlas online i podeu fer una comparació de la mà esquerra amb el dolor gran d'aquest pacient i veure com per 13 anys dirien que tenien cada físis obertes a nivell de les... Fixeu-vos sobretot amb els dits i amb els ventes, no tant amb el cap és molt més variable, però amb els dits i amb els ventes aquí veieu físis obertes en la base i aquí totes les físis tancades en aquesta mà. Cronològicament buscaríem, primer busquem, això depèn de cadascú, busques la placa i busques la placa i després compares, o busques la placa i després te n'adones que cronològicament no coincides. En aquest cas la maduració era de 14 a 15 anys segons que l'únic en part i per tant maduració molt avançada per la cronològica d'aquesta fase. Habitualment us informarem sempre una desviació estàndard. I com més gran es fa la nena o el nen, la desviació estàndard és més gran. Per tant, a partir dels 14-15 anys, la desviació estàndard de Grubbich-Empire és d'un any. Per tant, direm que segons el Grubbich-Empire, aquesta nena té 15 anys, més o menys un any. Per tant, amb 14 encara seria dins de la nena. I el tot, això és el que heu de demanar. Nosaltres ho estem demanant a l'hospital, altres hospitals ho estan incorporant. S'ha convertit en el gol estàndard, la intel·ligència artificial, els softwares que són capaços de llegir la placa simple, estan extesos i aquest sistema s'ha convertit en el qual està aprovat per la FDA, està aprovat per tots els criteris mèdics
I són eines que s'han aplicat en múltiples hospitals i s'han convertit en un referent. De fet, no ens desenvolupa. No tenim un resident que volia desenvolupar un software de càlcul de la tòsia i com a referent ja no utilitzava Global Pare, sinó Bon Expert en aquest cas. Aquest software específicament està aprovat i és una cosa que es troba amb un rang de variació de la tòsia. I amb sort algun dia el tindrem disponible a la majoria d'hospitals públics de Catalunya. La infecció és una indicació de paga simple. Això és un debat superinteressant. I si voleu, els cínics i acadèmics. Habitualment sí. No? Jo vaig fer xerrades de gastroenteritis i imatge a pediatres i sempre hi havia algú que em deia escolta, si un pacient té un dolor selectiu a la metàfisi i febre de leucos, té una esteneritis. No cal que li faci ressonància, d'intac. I l'únic que aquí et demanaré és una radiografia simple per veure que és normal. Si no estem des d'avui, la radiografia és simple, és normal, perquè la destrucció ocial és molt avançada perquè es vegi evident a la radiografia simple. Per tant, amb aquest resum, la radiografia simple normal, dolor selectiu, febre, leucos i alteració de vida, perquè el pacient té una osteomielitis i es tracta empíricament amb osteomielitis aguda. No hem de fer estudis complementaris. És cert que una radiografia normal així, observeu, no la descarta, l'osteomielitis pot estar bé. És cert que en ocasions d'aquestes osteomielitis, tot i tractades correctament, no evolucionen. A les 48 hores no desapareix la febre, la UVCG continua alta, la leucocitosi. Utilitzeu criteris clínics i anàlítics per indicar quan realment cal fer un estudi complementari. I és en aquesta situació, habitualment, quan fem ressonància magnètica. La ressonància magnètica en osteomielitis és extraordinàriament aparatosa. El que sembla una radiografia normal es converteix en una alteració senyal extensíssima que afecta tota l'entitat física, s'extén, característicament s'extén a través de la fisis, tenim una semiologia molt rica en ressonància magnètica i el problema és llegir aquestes ressonàncies magnètiques sense un context clínic, perquè un pot interpretar això com una lesió agressiva en el moll d'os i pot interpretar com una metàstasi, una infecció leucèmica o inclús com un sarcoma lliure, quan aquest és el moment de fer la leucocitosi i l'osteoartritis de la metàstasi i la radiografia normal, i això és una osteomielitis. Per tant, molt prudent, la ressonància és fantàstica en osteomielitis aguda, però s'ha de ser molt, molt prudent en la lectura i en la interpretació. I només indicada quan se sospita una complicació, un abscés, una artritis, una complicació que pot requerir un tractament quirúrgic. Si no, no estaria indicada. Si no, la demaneu, que hi hagi un lloc perquè us podeu posar un problema, segons quina valoració que t'informi, si no té accés a la resta de proves o informació clínica. Un altre exemple, la radiografia normal. Fer bé l'opositat de gestió d'osteomielitis d'aquest pacient no necessitaria la forma estricta d'una ressonància magnètica. Però si algú veu aquesta ressonància magnètica i la interpreta i la llegeix, parla d'un procés agressiu i afissari i extens que afecta tota la metàfisi i diàfisi i s'extén inclús a l'epífisi i es fa un diagnòstic diferencial des del punt de vista de la ressonància de sarcoma de Ewing, fractura, infecció i infiltració leucèmica. I realment són molt poques pacients en aquesta fase de la infecció. Anem molt de compte amb això. Un altre context importantíssim de recordar per nosaltres també, pacient en clínica de sospita de artritis sèptica. La clínica és el més important. Febre, pseudoparàlisi, dolor, PTR, USG, leucocitosi, són criteris, els criteris de Koehler, clàssics, que són criteris clínics, criteris de Koehler, que defineixen la probabilitat de tenir una artritis sèptica en un nen, però són la febre, la leucocitosi, l'USG i la impotència funcional. Nosaltres farem ecografia, farem radiografia per descartar altres diagnòstics, que no hi hagi una osteomielitis, una afectació òssea, o per confirmar que hi ha vi en particular. Això seran coses que confirmaran la vostra sospita d'artritis sèptica. I en cap cas, una altra vegada, hem de fer ressonància magnètica o estudis d'alta complexitat. No s'han indicat. El que s'ha de fer probablement és una artrosomia o una funció d'aquesta articulació i obtenir el gust. Perquè és urgent, i de fet aquest exemple és molt bonic per com ho mostra, fixeu-vos com l'epífisi femoral no capta contrast. Això és de posar contrast. Aquesta és l'epífisi normal i aquesta és una epífisi que aniria negra. Quan veiem aquesta epífisi negra ens preocupa molt perquè el que estem veient és una hipoperfusió. Això és la seqüela, la complicació de l'artritis sèptica. Hi ha tanta pressió dintre del medul que no li arriba la sang a l'epífisi. La seqüela d'això és una necrosi vascular greu, que li provoca una displàsia greu i una artrosi precoç. Per tant, diagnòstic clínic d'artritis no ressonància magnètica. A vegades sí que en un context en què el procés és més llarg, la clínica és més subaguda, hi ha hagut un pic febril, després va millorar, es va rebre antibiòtics, però continua el dolor i la radiografia sí que continua sent la primera prova, perquè hem dit que és molt bona, no, la primera prova. Ja veiem alguna cosa que es crida molt l'atenció. En aquest cas sí que hi ha una alteració radiològica, hi ha una lesió lítica, la metàfisi distal,
de la Bíblia que s'extén a l'epífisi. I quan veieu això, heu de pensar en els primers segles. Quan veieu una lesió bíblica, inclús en aquest cas en una obra esclerosa, que s'extén a l'epífisi, en un nen petit, que va pensar en osteomielitis. En aquest cas, una osteomielitis superaguda, que tenia temps de fer la destrucció o ser una reacció. Si li fem estudis complementari, què veurem aquí? Un abscés d'hidròs i un abscés d'error. I en aquest sentit sí que la semiologia emocional-semètica és molt específica. I ara tenim el problema de l'especificitat que teníem amb osteomielitis aguda, perquè veurem semiologia. En el fons, en ressonància, a vegades fem servir semiologia que es basa o que s'assembla molt a la de la placa simple. Per tant, la placa simple sempre és importantíssim, inclús quan estem interpretant les funcions analítiques. I a vegades la placa simple amb un osteomielitis crònic com aquesta pot ser tan amigable com el concepte aquell que teniu tots de, o recordeu, del segrest i de l'involuc. Són celebracions que, per sort, no estem veient gaire, però, curiosament, es descriuen a nivell europeu un repit d'aquest tipus de processos per pacients per immigrants o pacients que venen i no s'ha tractat correctament. I això era una osteomielitis aguda que evoluciona a una osteomielitis crònica. Fixeu-vos que això és un os dintre de l'os. És un os nou que està formant os al voltant d'un os totalment desvitalitzat, que correspon a l'os mort necròtic central. Això és característic d'un osteomielitis crònic, com un segrest o un involuc. I característicament també és un os molt dèbil, per tant, debutant o apareixen a una fractura patològica com a la diagnòstica característica. És un detall del mateix. La biologia de nou, diferent, difícil, potser difícil d'interpretar. És una alteració a nivell del limfari distal, un enxampament de l'os, és una esclerosi, és una lesió molt avirada. Hem de pensar en un procés que afecti aquest avantatge i hem de posar en un context clínic. Un context que no s'ha fet fer, hi ha una supressió avantatge. Una osteomielitis crònica, no hi ha cap dubte. No hi ha febre, hi ha un grossor, el pacient porta mesos d'evolució, també hem de pensar en un procés més agressiu, amb un sarcoma o un altre tipus de procés. I en moltes ocasions, i ho sabem nosaltres, com va passar a mi amb aquest pacient, el traumatòleg ha de prendre una mostra. Ha de prendre una mostra tant si se sospita una osteomielitis crònica com si se sospita un tumor. Aquí veieu un altre exemple d'un dolor a l'avantpeu, que el que tenim és una lesió molt evident a la primera meta parcial, aspecte agressiu. Com descriuríeu aquesta lesió com agressiva? No? És una lesió lítica, mal definida, de contorns irregulars, que no té una marxa esclerosa. I quina és la vostra diagnosi diferencial? Pues, molt important el context clínic. No hi ha una febre, hi ha un dolor només. Pues, podria ser una osteomielitis crònica que passa a la segura. És un peu, és un metal parcial. Tumors malignes són molt estranys aquí. Pues, al final el que fem és diagnosi diferencial entre tumor, infecció i tumor seria un sarcoma de Ewing, infecció crònica pues, és una altra possibilitat. I el traumatòleg ho sap, i encara que tingui un radiòleg, que li digui això és una infecció, ell enviarà material microbiològic. I si li diu al traumatòleg, no, al radiòleg, això és un tumor, enviarà material microbiològic. I el traumatòleg sempre, el mateix que em va ensenyar la pipa, em va dir, jo sempre envio, sempre cultivo els tumors i sempre analitzo les infeccions. Sempre. El doctor Guerre, tot el mateix. Era la seva. I per últim, si voleu 5 minuts, o ja són les 11, però no. En casos de tumoració, és molt important els principis, i això ho teniu descrit a tots els llibres. Nosaltres tenim un llibre de referència de la biologia esquelètica, el RESNIC, que no ha canviat gens. El que us comentava és que la tecnologia és digital, no és analògica, però la semiologia és la mateixa. Localització, tamany, taxa de creixement, matriu tumoral, regulació, són tots criteris que heu d'intentar utilitzar per definir una lesió. I no parlarem de maligna o benigna, amb dos, però parlarem de menys agressiu i més agressiu. I és important recordar que dintre de les lesions que són agressives de placa simple inclou, per exemple, l'osteomielitis aguda. I s'ha de pensar en aquest tamany diferencial. I lògicament tumors malignants com el sarcoma. Descrits clàssicament, no? El patró geogràfic, una lesió molt ben definida, molt creada, una lesió que no té una definició tan clara entre l'os osteopatològic i una afectació mítica terminativa característica. Localització transversal molt important i, de fet, nosaltres fem servir també un article de referència. Tipus de localització, si està en la medular, està la cortical, subcortical o periòstica, molt important. La resposta periòstica continua sent molt important i no ha canviat. És una reacció periòstica no agressiva, amb una capa gruixuda, o són en espícules, o en triangle de Kotman interromput. És característica de lesions molt agressives, sarcomes o infecció i lesions poc agressives. I la localització, i la continua
el centre d'interès fonamental. Si he fet aquest referent, aquest article, és un referent per tots els residents de l'energia, intentant valorar un tumor al centre d'energia, després de buscar l'article de l'energia, perquè on està localitzat, com és, quina serologia té, i aquí també hi ha un diferencial. I després de fer això és com pots fer TAC, no sé, també dic de la malaltia que vulguis, però primer has d'arribar a un diagnòstic diferencial basat en la vaccina. I això és un exemple, perquè us reconeix dos tipus de lesions en la mateixa radiografia. Un fèmur distal i lliga proximal d'una nena que té dolor, el fèmur distal, i tenim, per una banda, l'aspecte normal de l'os, que arriba a un punt en el que es perd i apareix una lesió esquelítica, que té unes vores molt mal definides. No definim bé el marge entre l'os sa i l'os sa. També evident en l'altra projecció. Per tant, estem davant d'una lesió que està a la medular de l'os. Està en les dues projeccions al centre. És una lesió medular, osteolítica, agressiva, situada a la diàfisi, diàfisi distal, del fèmur. I si us fixeu un detall, aquí tenim una reacció periòstica aixecada i interrompuda. Aquí s'aixeca el periòstic i acaba interromput. Això suggereix que hi ha un component de pastores que ha crescut prou ràpid perquè aquest periòstic no tingui temps de fer un os nou. Si aquesta lesió creix molt lent, el periòstic va reaccionar i va fer una capa gruixuda, gruixuda, gruixuda i va remodelar el nos. Si creix ràpid, és més agressiu, fa aquesta interrupció del triangle i és el triangle de coma. Però la mateixa cama té una altra lesió, a tia aproximada. No sé si algú l'ha vist. No? Té una lesió situada aquí, a la part posterior, i aquí difícilment el detectar, però va, està aquí, a la part medial. Per tant, és una lesió excèntrica en l'os. És una lesió de vores molt ben definides, també és lítica, però és una lesió de vores molt ben definides. I això veureu moltíssim, és una de les variants, no és una variant, és una de les variants que no sembla que ens no s'han d'estar. Això sabeu què és, no? Un fibroma no explicar, un petit efecte fibroscòpica. Molt freqüent, polilobulat, a vegades amb aspectes de bombolles, sempre situat de la cortical de l'os, de les metàfisis dels nens i que desapareixen en els adults, lesions no tocar, lesions. Això és una lesió agressiva, això és una lesió no agressiva. Per tant, aquí necessitem una biòpsia, això no ho hem dit ni quasi de mencionar en un cop. I en aquest sentit, la responsiva mèdica demostra l'afectació i confirma l'extensió dintre de l'os el que correspon al nostre sangó. I un criteri, i si voleu ara si ja acabem, un criteri importantíssim quan un valor una lesió agressiva en l'os és l'edat. I nosaltres ho recordem molt i els residents que veien la pediatria no tenen mai conscient. I un veu aquesta torre de grafies de pelvis, us poso aquest exemple perquè és especialment difícil, però per ensenyar-vos una cosa important. La superposició del coble, que sempre és un problema lidiac, és un problema sempre a les dos terços medials de lidiac. Mai hi ha superposició de pelvis de la coble al terç extern de lidiac, perquè les veus pel peritoneal, de l'on s'acaba el peritoneal. Per tant, aquest és l'aspecte normal de lidiac. Fixeu-vos en aquest tíbia. Aquí podríeu tenir dubtes sobre què hi ha, que no és la proposició de fer, però fixeu-vos en aquest terç extern del tíbia. No és normal. Està permeat, està osteolític. Inclús el sostre acetabular està destruït. Aquí veieu una lesió lítica prou evident. Ho veieu? No teniu cap dubte sobre la superposició del cor perquè afecta també el terç extern del tíbia. Això és una lesió osteolítica agredida en una pelvis. I aquí, què tenim? Una lesió osteolítica agressiva a la branca púbica esquerra d'una pelvis. Inclús ha destruït l'acetàbul. Aquí veieu l'acetàbul normal i aquí l'ha destruït. Una lesió molt agressiva. Estem davant d'un context radiològic molt similar. Lesió òssea agressiva a la pelvis d'un nen de 13 mesos i d'un nen de 10 anys. Quin creieu que és el diagnòstic en un pacient de 13 mesos? Qui? Més favorable. Dime, perdó. Sí, diu. Sí, no, nosaltres sempre, que ningú ho hem sentit, però que hi ha nens petits amb una lesió esquelítica sempre hem de pensar en histiosis. I, number one, la primera, sempre. Un nen gran amb una lesió esquelítica agressiva a la tèrbia s'ha de pensar en un iwox, com a dir. Probablement amb un gran component de pastores associat a aquesta lesió. Fer ressonància magnètica ens ajuda? Pues, no gaire. En els dos veiem una semiologia similar. Gran component de pels toves reals, un gran component de pels toves que es passa a la pelvis i una altra vegada, que és el més important, l'edat. Un podria dir que això és un sarcoma i això és un sarcoma i s'està equivocant en un dels dos casos, pràcticament segur. Amb un nen de 13 mesos i un sarcoma és molt improbable i és molt més probable l'histiocitosi que es troba davant. Per tant, probablement histiocitosi, probablement i un sarcoma i llavors exactes. Bàsicament, és
una altra cosa es diu que és aquí molt important. Per tant, si voleu, ho deixem aquí. Molt bé. Gràcies.